ha obert la porta a rebaixar la petició de delicte de rebel·lió a sedició. I això dibuixa un panorama una mica diferent que, si li sembla, la Núria Peraire ha estudiat i ara ens explica a la pantalla gran. Núria, bona nit. Aquesta setmana el jutge Llarena ha pres diverses decisions. Una, a oferir la possibilitat que Puigdemont sigui extradit per sedició i no per rebel·lió. I una altra, per primer cop en una interlocutòria, contempla la possibilitat de rebaixar el delicte als processats. Veiem com ho feia això en aquest document, aquesta interlocutòria que hem llegit aquesta setmana. Deia que les acusacions poden acusar per sedició i també deia que no es pot excloure la conspiració per a la rebel·lió. Què vol dir això? Per què és important? Doncs perquè contempla una baixada de les penes. En el delicte de rebel·lió, la pena màxima, i sobretot amb l'agreujant de malversació, és dels 25 als 30 anys. És un delicte contra la Constitució. En el cas de la conspiració per rebel·lió, la pena màxima és de 12 anys i mig a 25 anys. I en el cas de la sedició, que no és un delicte contra la Constitució, és un delicte contra l'ordre públic, aquí la pena màxima està entre els 10 i els 15 anys. Això és el que obria la porta aquesta setmana a Llarena amb aquesta interlocutòria, una interlocutòria, aquest document, que es pot recórrer a la sala d'apel·lacions del Tribunal Suprem. I un cop sigui recorregut aquesta interlocutòria, a principis de juny es contempla que seria la data en la que la sala d'apel·lacions resoldria i, per tant, aleshores, la interlocutòria de processament de Llarena ja seria ferma. Què vol dir això? Algun cop s'ha dit que si és ferma i continuen processats per rebel·lió, els que estiguin a la presó podrien ser suspesos de càrrec públic si és que el tenen, però veurem finalment què passa. Sigui com sigui, el judici es vol que sigui a la tardor. I perquè això no es posposi, no es retardi, que el judici sigui a la tardor, què ha fet també aquesta setmana el jutge Llarena? Ha decidit dividir la causa. Els que han comparegut presencialment davant seu són els que serien jutjats a la tardor i la resta són els que estan pendents d'extradició. Així els processos d'extradició no alentirien el procediment. I en quin moment estan aquestes extradicions? A Alemanya, Puigdemont, aquesta setmana Llarena ha enviat un informe al Tribunal Alemany dient, com dèiem, que si no és extradit per rebel·lió, doncs ofereix que pugui ser extradit per sedició. Veurem això quin recorregut té. A Suïssa, recordem, està fora de la Unió Europea, els processos d'extradició són molt més complicats i recordem que l'extradició està demanada per Rovira, però no per Anna Gabriel. Què passarà a Brussel·les la setmana que ve? Dia important, dimecres, perquè comença Ren i Puig compareixen davant el jutge que ha de decidir sobre la seva extradició i ho faran després que durant aquests dies la Fiscalia belga ha demanat més informació a Llarena perquè tenien dubtes sobre el delicte de rebel·lió i també el de malversació. I finalment, a Escòcia hi tenim a Clara Ponsatí. El judici de Clara Ponsatí és a finals de juliol, però la setmana que ve, dimarts, Clara Ponsatí, amb el nostre convidat, tenen una vista preliminar d'aquest judici. Què creu que acabarà passant en el cas de Clara Ponsatí?